Arranca el quart campionat d'Scrabble en València. 18 centres de les comarques de Castelló i el Camp de Morvedre es reuneixen ací, al Palau de la Festa. En este reportatge coneixem totes les destreses que aprenen amb este joc de taula. Això arranca a Barcelona fa 10 anys. Vam començar un projecte pilot i vaig pensar en portar-ho aquí a la nostra terra i avui podem estar molt contents ja que hem aconseguit tenir vora 400 alumnes a la final de Nules d'ahir de primer i segon d'ESO i avui tenim aquí també a Castelló 200 alumnes. Tenim representació de gairebé totes les comarques de Castelló i la nostra intenció és anar creixent. Som de Nules i allí hi ha esta optativa de Scrabble i cada setmana tenim 2 hores de Scrabble i estem molt entrenats. Has jugat molt a l'Scrabble o no? Bueno, no massa. No, però a l'institut ens ho van proposar. Primer vam anar els de segon, nosaltres l'any passat, el nostre curs, i este any s'ha apuntat molta més gent. L'Scrabble és una eina molt potent per aprendre valencià, perquè treballen moltes competències. No només la competència lingüística, també treballen la competència matemàtica, treballen les destreses. Es fomenta molt la inclusió, perquè a Scrabble poden jugar perfectament tots els alumnes. Tu aprens vocabulari, aprens ortografia, després als exàmens sempre t'ajuda, perquè una paraula saps si du accent, saps si no du accent, saps si du H, no du H, és divertit, a mi m'agrada. Ajuda a aprendre perquè n'hi ha paraules que no coneixíem i al formar-les i validar-les ens adonem que són correctes. Com és jugar 2 persones en el mateix equip? És més fàcil perquè són 2 persones les que pensen. Sí, a lo millor una paraula que no te sé ocorriria a tu, a l'altra persona sí, i te dona idees, i a vegades renyiu un poc en quina paraula és millor o pitjor. Així esteu les millors parelles de totes? Bueno, sí, més o menys sí, és que hem practicat i els millors hem vingut així. Home, a mi m'agradaria guanyar, però no sé, perquè elles estan fent bones paraules i fan molts punts. Cristina, pues esperàveu el primer premi? No, és que encara estic en xoc. Practiquem 2 hores per setmana. A més, que aquestes últimes setmanes hem estat practicant més. L'objectiu fonamental és que aprenguen que ho passen bé d'una manera lúdica, engrescadora, i que juguen amb la nostra llengua, perquè quan més paraules pots dominar, més lliure pots ser també.